Sí, he tornat. Molts de vosaltres heu estat preguntant aquests últims 4 mesos què ha passat amb el meu canal, perquè no he penjat vídeos, i doncs avui us explicaré què ha passat i a més us portaré un vídeo. El que ha passat aquests últims 4 mesos, més o menys, des de febrer que no penjo vídeo, és doncs que vaig com deixar de tenir ganes de penjar vídeos, se'm van acabar les idees i a part no tenia moltes ganes de gravar. Feia bastanta mandra i no tenia ganes, bàsicament. I doncs bé, vaig penjar l'últim vídeo que era desfent la meva col·lecció, el repte aquell que doncs, vaig prometre fer, i allà doncs, vaig deixar de penjar vídeos fins ara, que ara he tornat. El que faré serà, durant aquestes setmanes d'estiu, intentaré pujar bastants vídeos setmanalment, si puc, òbviament, però m'ho prendré amb bastanta més calma. Potser no penjo una setmana vídeo, o potser penjo 2 en una setmana, depèn. I el que faré també serà dedicar-me bastant als directes a Twitch, que us deixaré a baix a la descripció al meu canal de Twitch, però si ja podem arribar als 50 als 50 seguidors a Twitch, que seria una de les meves metes. I doncs, això, bàsicament que intentaré penjar vídeos durant aquest estiu, ja que tindré bastant temps, i també, doncs, em dedicaré bastant a fer directes. No crec que faci diàriament, però intentaré fer com a mínim una a la setmana, això sí. I doncs bé, en el vídeo d'avui, doncs, el que faré serà resoldre 3x3 i 2x2 per veure quan promitjo de temps, ja que fa bastant que no toco els cubs, tot i que òbviament els he anat resolent, etc. durant aquests dies, però no m'he cronometrat encara i doncs avui miraré què tal vaig en el tema Speedcube. I doncs bé, abans de començar agrairia que us subscrivíssiu i que compartíssiu aquest vídeo, i doncs ara sí, comencem. Bé, doncs per aquí tenim el mòbil i el cub. He canviat l'angle de la càmera, ja que m'era bastant incòmode resoldre el cub amb la càmera aquí. I doncs bé, per aquí tinc l'Scramble, que per aquí us l'ensenyo. A veure si enfoca, vale. I ara doncs el faré, a veure què tal, perquè com us he dit abans, fa bastant que no em cronometro. Vale, Scramble fet, ja per aquí, i doncs vaig a començar. Ei, doncs 21,71 segons, molt bé per ser que fa bastant, com he dit, per ser que fa bastant que no he resolt cubs, doncs està molt bé, 21,71, jo m'imaginava que fes 26, 27, però no, ha estat molt bé, i a part la barreja no era molt complicada. Doncs bé, passem al següent Scramble, que és aquest d'aquí. I anem a fer-lo. Bé, Scramble fet, ja està per aquí. Aquesta resolució, tampoc està tan malament, era més o menys el que m'imaginava, un 2685. Està bastant bé per ser que fa bastant que no resol, però m'imaginava millor. He notat que hauria de tornar a lubricar aquest cub, potser faig un vídeo i tot, ja que el noto que una mica sec i jo crec que una mica de lubricant i netejar-lo li aniria bastant bé. I doncs bé, ara passem amb el següent Scramble, que és aquest d'aquí. Ara el faig. Scramble fet per aquí.
i doncs vaig a resoldre el cub. Bé, doncs 24,13 no està gens malament, està força bé. I doncs faré l'últim de 3x3 i ja passaré a fer 2x2, a veure què tal amb 2x2. L'últim scramble de 3x3 per aquí. I anem a fer-lo. Vale, ja està fet l'escramble. I anem a veure què tal. Oh, 18,98, el primer sub-20, està molt bé, Uah, perfecte, 18,98, que guai. Doncs bé, ara faré un petit tall i canviarem a 2x2. Bé, ja tenim aquí posat el 2x2 i per aquí el tenim, el 2x2. I us deixaré el primer scramble per aquí, és aquest. I a veure què tal ens va amb 2x2. Jo crec que amb 2x2 m'anirà bastant millor que amb 3x3, ja que no és tan complicat, no hi ha tants casos i això. Doncs bé, comencem. Oh! Quina sorpresa! Pensava que, bueno, se m'ha quedat fet i doncs bé, he fet un 4,43, que està molt bé per a 2x2. I doncs bé, us deixo per aquí el segon scramble, que seria aquest d'aquí. I anem a fer-lo. No, se m'ha fet malament. Bé, remove i torno a fer un altre perquè se m'ha girat la porta. Bueno, torno a fer un altre scramble, us deixo per aquí aquest i vaig a fer-lo. Vale, 5,28, està molt bé. I doncs bé, en 5x5 m'està anant molt bé, excepte el d'abans, que se m'ha desfet. Però, m'està agradant molt, 2x2 m'imaginava que m'aniria pitjor. Vale, 6,55, està molt bé. I us deixo ja per aquí l'últim scramble de 2x2. Anem a fer ja l'última resolució de 2x2. A veure què tal. Vale, 5,31 i el cub se m'ha quedat bé. 5,31 està molt bé. M'imaginava doncs que en general m'aniria pitjor, ja que m'ha anat força bé en general, el 3x3 no tant que el 2x2, però en general m'ha anat bastant bé. I doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, que us hagi fet il·lusió aquesta tornada a YouTube, que a mi doncs, personalment em fa bastanta il·lusió tornar. I doncs bé, abans d'acabar el vídeo, agrairia que als comentaris em deixéssiu reptes per jo fer en altres vídeos, reptes com fes 3 cubs en menys d'1 minut, per exemple, o coses tipus així, perquè m'agradaria obrir una nova sèrie al canal de reptes. I doncs bé, jo crec que us pot agradar. I doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, i doncs bueno, adeu!